Hem de tenir en compte que actualment el 85% del consum energètic té lloc en els països doncs, de l'OCDE o els països més, que en diguem més avançats, i el 15% té lloc en els països on les tasses de fertilitat encara són molt més elevades. Si mantinguéssim aquesta disparitat, 85-15, ens donaria lloc a aquestes corbes que se'n van a 10 o 12 mil milions abans de mitjans de segle. Si invertíssim, o sigui, si repartíssim, si aquest 85-15 li donéssim la volta i féssim nosaltres els avançats 15 i els que encara estan en tasses més elevades els hi deixéssim el 85%, tindríem la línia groga. Tindríem la línia groga. I la projecció de les Nacions Unides és aquesta línia grisa. Per tant, fins i tot si aconseguíssim donar la volta, i nosaltres reduïssim molt els nostres consums i sobretot de manera que altres societats poguessin consumir molt més per arribar en els nivells que en principi se suposa que tenen lloc a la transició demogràfica, doncs tot i així no arribaríem, no es complirien els projectes de Nacions Unides. No es complirien. En qualsevol cas, el que està clar és que, penso jo, d'aquestes dades, és que si continuem amb aquesta disparitat de consum energètic entre uns països i altres, difícilment tindrà lloc aquest fenomen de transició energètica en els països que avui encara segueixen tenint les tasses de natalitat més elevades, no? Perquè fixeu-vos que el que s'hauria de fer, el que es podria fer, és una certa trajectòria, de dir, comencem el 2010, en el qual el 80% del consum el tenim nosaltres, i el anem reduint progressivament, fins que en el 2050, doncs, no sé, potser arribem al 20%, no? Aquesta és la hipòtesi de la línia groga aquella. Dir, escolta'm, si aconseguim rebaixar els nostres consums de manera que altres els puguin augmentar, podríem segurament intentar estabilitzar la població al voltant dels 8, 9 mil milions d'habitants a mitjans de segle o finals de segle. Evidentment, això és un repte molt important. Un repte que sembla que ningú planteja. Tothom planteja que sí, que estaria molt bé que els altres en tinguéssim més, no? Però home, això de que nosaltres n'haguem de tenir menys no agrada massa, no? No agrada massa. Però jo penso que aquesta és una anàlisi que haurem de fer, no? Perquè jo penso que aquesta altra diapositiva també l'ensenyarà el company Jordi, perquè és una diapositiva que demostra el gran nivell de desigualtat en consums energètics que hi ha. L'eix de baix és l'eix de població, on hi ha 6.600 milions de persones en el moment que es va fer aquesta gràfica, i en l'eix vertical és el consum energètic. Llavors veiem que 200 o 300 milions de persones, que deu ser Estats Units, Canadà, doncs, home, consumeixen una gran quantitat d'energia. Després venim Japó, la Unió Europea, i la gran massa de població, 5.400 milions d'habitants, doncs, tenen uns consums per càpita molt més reduïts. Tant, o som capaços de planar aquesta curva, o difícilment el problema demogràfic el podrem solucionar si no és amb mesures com s'han pres a la Xina, esclar, o els van prendre al seu moment, no? d'una qüestió forçada de limitar la població sí o sí, no? però amb altres mètodes, no? D'altres mètodes que no siguin una transició demogràfica doncs, voluntària, per dir-ho d'alguna manera, no? o que és el fruit d'un desenvolupament cultural i econòmic doncs, que porta a que l'ésser humà doncs, consideri que una tassa de reproducció doncs, constant o mantenir la població doncs, és suficient. No? Bé, tot això, aquí els gràfics segurament l'heu vist, no es veu gaire bé aquí, però és una altra manera de demostrar aquesta gran desigualtat de consums energètics. Si feu una fotografia de la Terra fosca, evidentment la Terra no està sempre fosca, s'ha de fer a base d'enganxar trossets, doncs es veu que hi ha unes zones on llencem l'energia, perquè tota aquesta energia que va cap al cel no la fa servir ningú. Això és una mostra simplement de despilfarrament, de malbaratament absolut. Tota aquesta energia que es veu aquí, el que veuria aquest extraterrestre que vingués al planeta aigua, doncs veuria dir, ostres, tu quines llumetes hi ha per allà, no? I les encenen i les apaguen i tal, i hi ha llocs que n'hi ha moltes. Doncs aquesta és la realitat és que és la distribució de consums que tenim avui, que és molt desigual en la humanitat, no? I demostra també això,
doncs fem un malbaratament total. I aquí voldria parlar una mica del que ha parlat també el professor Arroyo, de que una cosa és energia-vida, evidentment, tots necessitem una certa quantitat d'energia per mantindre les funcions vitals, que és mínim, si comparem amb el consum que realment tenim. Després tenim un altre nivell, que ell l'ha associat a tindre una societat doncs, mínimament funcionant, amb uns nivells de dignitat i d'això, que també és bastant, jo crec que seria bastant més reduïda que la que tenim. I després ja és clar, després hi ha l'energia negoci, que és la que fa que els consums siguin brutals, no? I per tant és un tema que hauríem de ser capaços també de distingir, no? Tots els càlculs aquests que us he ensenyat evidentment estan fets amb energia negoci, eh? No estan fets ni amb energia ciutadà ni amb energia vital, no? Per dir-ho d'una manera, si féssim amb energia vital o amb energia ciutadà, evidentment segur que hi ha moltes el problema no és tan greu. El problema és que tenim una societat doncs, que està muntada sobre energia negoci, no? I quan més i per fer negoci pues, cal molta energia, eh? per fer moltes coses, no? Per regar i per fer carreres de cotxes i coses d'aquestes tonteries, no? En qualsevol cas, aquests problemes, jo sempre dic el mateix, com que soc del capítol català del Club de Roma, sempre m'agrada, sí, ja estic acabat. M'agrada treure aquest informe, no, de l'any 1972, que va fer el Club de Roma amb uns professors de l'MIT, on es van plantejar per primera vegada si aquest creixement econòmic que hi havia en aquell moment del 5 i del 6 i del 7% podia continuar per sempre, eh? Evidentment la resposta és que no, perquè és una cosa bastant elemental, no? Res físic pot créixer indefinidament en un món finit. I això només ho creuen els bojos o els economistes, eh? En dues categories. Però si realment ho mires, és evident que d'alguna manera o altra, però algun lloc o altre té que petar. I aquests escenaris que es van fer l'any 1972, amb diferents hipòtesis, amb uns models molt, si es vol dir, simples, pel que era, fixeu-vos que les gràfiques encara estan fetes amb aquelles impressores d'ordenador de lletres, no? No hi havia ni ordinadors per fer gràfiques, feien allò, la A, la B, la C i tal. Llavors, és molt elemental, però tots els escenaris que vam provar, d'alguna manera col·lapsaven a mitjans d'aquest segle que hem entrat. A menys que voluntàriament es fes un projecte de reducció de les tasses de creixement, no? Bé, això va ser molt controvertit i tant ja dic des de l'esquerra, des de l'Eglésia no podria ser que la població fos un problema, des de l'esquerra tampoc podia ser perquè això era un contorberni no sé què, perquè els treballadors no volguessin aspirar a tindre els luxes de la burgesia, i els economistes doncs, van dir que això era un desastre, no? Bé, en qualsevol cas el problema és que si es miren les curves que més o menys d'alguns d'aquests escenaris i es comparen amb els actuals que han passat en els darrers 30 anys, doncs són molt semblants en els pitjors escenaris que es van plantejar en aquest estudi, no? I ja sé que hi ha molta gent que diu que es van equivocar i que això va, no sé si es van equivocar, perquè com que no hem arribat al 2100, doncs potser quan arribem al 2100 els que hi arribin sabran si es van equivocar, no? De moment estem a mig camí i sembla que no anàvem massa desgràcies. En qualsevol cas, hi ha un llibre que acaba de sortir que és la revisió d'això, d'aquest estudi, que crec que també doncs després de 30 anys doncs, dona moltes raons per confirmar-ho, no? El món que vivim és finit, i l'estem sometent a unes tensions energètiques, demogràfiques, de tota mena, doncs que de continuar per aquest camí doncs tindrem el mateix fi que segurament tindrà aquest ou si li anem apretant el de Johnson, no? Llavors jo penso que val la pena replantejar-nos, jo sobretot crec que el que cal replantejar-nos és la definició de progrés. Nosaltres som progressistes, no? I estem en una realitat progressista. Bueno, per què vol dir ser progressista? Perquè clar, en el segle XIX estava clar que vol dir ser progressista en el segle XVIII, no? Més, tu, i més, i créixer, i créixer més. Perquè clar, quan estàs lluny del límit, cony, hòstia, estàs lluny, no? I ja va bé que creixem. Ara, en la que ens acostem en els límits del planeta, progressar no pot significar. No pot significar destruir el planeta. Seria absurd. Per tant, progressar té que voler dir una altra cosa. Progressar té que voler dir ser capaços d'organitzar-nos social, política i econòmicament dintre els límits que ens marca l'únic planeta que tenim per viure. I si n'hi ha algú que se'n vol anar a viure a Mars, doncs que agafi l'avió i vagi passant. Els que ens volem quedar aquí intentem arreglar-ho perquè no ho espatllem, no?
I això és el que volia dir. En tot cas, el títol és crisi alimentària, però estic segur que cap de vosaltres porta més de 24 hores sense menjar i dubto que no hi hagi cap de vosaltres, que hi hagi cap de vosaltres que aquest vespre no pugui menjar alguna cosa o demà de matí. O diguem en el seu entorn familiar, lo qual no deixa de ser doncs una, diguem, com una espècie d'advertència que podríem pensar, bueno, això tampoc va massa amb nosaltres, no? Crisis. Bé, repeteixo algunes de les imatges que s'han posat ja aquí sobre la taula perquè crec que ens donen idea de les claus del per què anem parlant de crisi alimentària. En primer lloc, tenim el tema de la població. Com ha dit el Marcel, és un tema tabú, aquí ningú s'atreveix a posar, diguem, cap mena d'acotació, i en tot cas, quants més siguem, més riurem. I aquesta és una mica en la línia que estem. Malgrat que després també hi ha tendències que demostren que quan incrementem el nostre nivell de llibertat i el nostre nivell de coneixement, doncs tendim a estabilitzar les nostres poblacions i especialment, diguem, quan aquest paper el té la dona, no? L'altre és, evidentment, el que ja s'ha comentat, que és el de l'energia. En un món finit, diguem, no hi ha límits per aquesta extracció energètica, perquè de moment doncs ho estem fent, com ja s'ha dit, amb energia fòssil. Són dos corbes logarítmiques, com ja s'ha dit, que va associada a una altra, que aquesta ja no és tan simpàtica, que és precisament la que està relacionada amb l'increment de les partícules de la concentració de diòxid de carboni a l'atmosfera i que és prou coneguda. En tot cas, per estar més o menys tranquils hauríem d'estar sobre 350 parts per milió i en aquests moments estem a 390 i anar pujant també amb la mateixa. Ja està, gràcies. Bé, i després n'hi ha una altra que també, diguem, segueix sent una gràfica també d'aquestes que puja, molt més explícita gràficament, que és el que s'anomena doncs la petjada ecològica. I una vegada més, en tot cas, aquesta gràfica o aquestes dades no fan sinó posar de manifest el que ja hem vist abans amb l'energia, el que ja hem vist també amb la població. I lògicament això ho podríem estar fent exactament amb la resta dels recursos que estem fent. Però totes les gràfiques serien exactament el mateix. Bé, tot això ens porta, diguem, a plantejar-nos les coses, doncs, com sempre es diu, en funció del tarannà de cadascú, no? I per tant ens ho podem mirar com, bueno, com una oportunitat per canviar algunes coses i per tant doncs, un cert motiu fins i tot de celebració. Ens ho podem mirar des del punt de vista més de dir, bueno, com que ho tenim espatlladet, doncs ho intentarem arreglar, no? I ens oblidem, podem fer moltes cabòries, però ens oblidem d'una cosa que és cabdal i és que en els darrers gairebé 1.000 anys, com a mínim, hem separat una cosa de nosaltres que ens pertany a nosaltres mateixos, a la nostra pròpia essència, i és la natura. Hem dividit l'home per un cantó i la natura per un altre.